Doncs el dia 12 de maig, que és dissabte, celebrem la festa del 25è aniversari de Can Serra, de l'Escola Bressol Can Serra. Soc mare d'un nen que encara ja està a punt d'acabar l'Escola Bressol, que l'any que ve començarà a P3, però que ve d'aquesta escola des de que té 8 mesos i abans fins i tot, i això demostra l'apertura d'aquesta escola, no tenia ni un mes que ja estàvem fent aquí un curs de massatge infantil i que l'escola ens va oferir, quan vam venir a fer la preinscripció, a informar-nos, ja ens va oferir l'escola per fer bueno, pues, aquest taller o el que fos, perquè hi ha una escola de pares i mares, no? On podem trobar informació i podem compartir vivències, experiències i informació sobre els nadons. Són bastants, podríem dir. El que passa que bueno, tot l'equip tenia moltes ganes de celebrar aquest 25è aniversari, doncs perquè bueno, tot el que ha sigut l'educació de primer cicle d'educació infantil doncs ha sigut bastant una lluita, hem aconseguit moltes coses i era una mica doncs, de poder mostrar i de poder celebrar doncs, tot el que hem aconseguit doncs, la gent que treballem a l'Escola Bressol. Una mica tot aquest recull l'hem reflectit amb un llibre que s'ha editat també d'aquests 25 anys i que el dia de la festa doncs, també les famílies que estiguin interessades doncs, el podran comprar. Començarem a les 10 del matí, on es podrà visitar l'escola. Després, a partir de les 11 fins a la 1, hi haurem diferents tallers dirigits als nens, però també podran participar els pares, tallers sensorials, de motricitat, de maquillatge, de música. Llavors, després hi haurà una botifarrada popular i després, a partir de les 3 de la tarda, hi haurà espectacles. Entre ells, per exemple, doncs, hi haurà unes nenes que es diuen les Mini Crazy, que faran un espectacle de ball. També hi haurà la dama Lígia Labert, que cantarà per nosaltres, un espectacle de malabars. Bueno, cantarem també els pares. En fi, tota és una jornada dirigida a passar-s'ho bé i a celebrar aquest 25è aniversari de l'Escola Bressol. És una festa oberta a tothom, bueno, evidentment el públic més interessat en ella són els pares, les famílies bueno, que han portat els nens i que encara porten els nens a l'escola, però és una festa oberta a tot el poble i a tothom qui vulgui. Bueno, s'han venut uns tíquets que donen entrada a la festa, als tallers, a la botifarrada i als espectacles, que encara estan a la venda. Llavors hi ha un preu de tíquet d'adult, que són fins al dia 4 de maig eren de 8 euros i per als adults i 4 euros pels infants i a partir del dia 11 doncs, bueno, seran de 12 i de 6 euros. Però també hi ha possibilitat de participar només en els tallers o venir a veure els espectacles. Llavors es pagarà una entrada simbòlica de 2 euros. La festa està pensada per les famílies en general, és a dir, els tallers estan molt dirigits també als nens, però hi poden participar els pares també. Llavors totes les famílies que tenen nens aquí a l'escola, l'escola ens va obrir l'oportunitat de participar i col·laborar, perquè bueno, és una jornada que porta moltíssima feina. Llavors, només portada per les educadores era quasi impossible i a més és maco també que els pares que tenim els nens aquí intervinguessin, inclús també han intervingut pares de nens que han vingut a l'escola i que ara no hi són, no? Llavors s'han fet comissions, diferents comissions des de l'alimentació, de la comissió que ha donat forma als tallers, bueno, diferents comissions en les quals hi havia les educadores, que estaven integrades per les educadores i també estaven integrades pels pares bueno, dels nens que han volgut participar, no? I doncs, bueno, tot això ha fet que hi hagi tot aquest seguit d'activitats que es faran el 12 de maig.